pantallas Bamba, ahora un planeta blau. Estan polit i tan redó que mos vàrem flipar tots els botons i vàrem caure en un bosc. És increïble. Hi ha un plec 8 poes de llàgrimes i no atura. No puc pus. Fa 3 hores seguides que plora. No puc pus. Amb 3 hores pots fer 17 truites de patates o jugar 2 partits de futbol o anar fins a Atenes amb avió o fins i tot... I per què no ho atures, eh? X al quadrat partit per 7 Y al cub més 32 manco Z. Sí, correcte. També se pot fer qualque cosa perquè deixi de plorar. I per què no ho fas, Ida? Eh? Això? Mou aquest cul de llauna! Què voleu que hi faci, jo? Ja aturarà. Quan plou, sempre arriba un moment que atura, o no? Idò, ja arribarà el moment que en Wau deixarà de plorar. Lògica indiscutible, eh? Lògica indiscutible? Va, home, va! I si sense més ni pus, en lloc de ser com sa pluja, és com una cascada que no atura mai. Llavors, què dius, sa teva lògica indiscutible? Diu que... Opció A. Comprar més poals. Opció B. Trobar amb sa manera que aturi de plorar. Bé, bé. Sí, bé. Gràcies. No, no he dit que ho has fet bé, sinó que tri l'opció B. Trobar amb sa manera que aturi de plorar. D'acord. Vinga, trobam-la. Cercant. Cercant. Qualsevol cosa per deixar de plorar. Cercant. Sentiments a flor de pell. Emocions a flor de pell, my friend. Yeah, elles mos fan tal com som. No importa amagar les dents. Ah, yeah. Avui tomo pas la fi de riure. Som un foc artificial de vida. Vull compartir la felicitat. Som tan feliços. Però ja... com una flor mosquia, perquè m'aixeca el seu peu esquerre i amic meu has de saber que no passa res. Està tot bé. Yeah, tenim tantes emocions, sentiments a flor de pell. Emocions a flor de pell, my friend. Yeah, elles mos fan tal com som. No importa amagar les dents. Ah, yeah. Oh, Ei, Jep, no vull que me miris. Jo no te mir, Pep. Ets tu que em mires a mi. Jo no te mir, Jep. Si no me mires, com saps que jo te mir, Pep? Vos mireu tots dos. Ara ja no. Ara me mireu a mi. I què passa? No vols que te mirem, Pep? Sí, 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 sí. Jo sí que vull que me mireu. Hola! Però jo no te vull mirar tu, Beb! Ni jo! Allò que vull és que en Jep no me miri! Jo no te mir, ets tu que me mires a mi! Jo no te mir, Jep! Si no me mires, com sap que jo te mir? Ui, ara en Beb no mos mira! I per què no mos mira, Beb? No ho sé, però mira, mira, no mos mira. El mir, el mir. Ho tenc! He trobat aquests dos bolets. Que no cerquis més. D'acord.
Idò, ja tenim la solució. Esbolets, o no? Consolar-lo, Ca, consolar-lo. Perquè un amic deixi d'estar trist, allò que hem de fer és consolar-lo. Però, per consolar-lo, primer no hauríem de saber per què està trist? Ei, uau! Bolleta de pal, per què plores? Què t'ha passat que t'has posat tan trist? Estic trist perquè m'ha passat que... no me'n record! Fa tanta estona que plor que ja no sé per què plor! I tu, Ca? Tu no saps que l'ha fet posar tan trist? No, però sé tot quan ha fet avui. El meu disc dur ho registra tot i ho tenc tot guardat aquí. Tot? Que ja t'ho he dit tres vegades! Tot! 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 Absolutament tot! Quatre! A les 6 en punt ha anat a dir-li bon dia a en Cau. Bon dia! Bon dia! Serà el dia que no me desperti en sos teus crits! Ei, uau! Estàs trist perquè en Cau t'ha engegat? No! 9:30. En Uau ha fet feina en sa reparació de sa nau. Què he fet? Quin desastre, quin desastre! Que encara he espanyat més sa nau! Ai, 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 ai! Ai! Uau! Estàs trist perquè has espanyat més sa nau? Que no! 11:13. Ha jugat en esparxís amb mi. Me puc rendir ja? No, ja t'he guanyat 33 vegades seguides avui. Uau! Estàs trist perquè Nacà t'ha pallissat en esparxís? No, tampoc! Per quina hora del dia anam? 13:58. Falta tot el capvespre. Jep, Pep, ara que no vos mir, sí que me mirau, eh? No, Pep, ja no te miram. I que mirau ara? Allà! Allà on? A les roques? No, no, Beb. Allà. Més enllà, encara. Més enllà? En el llac o a les muntanyes? No, Beb. Al final de tot. I què hi ha? Allà, més enllà, encara, en el final de tot? Algú, Beb! Algú que mos mira! Mos miren? I a mi? A mi me miren? No, tu no, Beb! Mos miren a tots tres! A tots tres alhora! Esclar! Però a mi una mica més, segur que a mi més! Hola! 19:23. Ha treballat amb una pedra. Ei, Cau, Cau! Uau! Estàs trist perquè t'has fet mal en el peu? Per això segur que no. Si és una beneitura... Uau, sí! És per això! Plor perquè m'he pelat el peu! Eureka! Ja ho tenim! Però si és una peladeta de res, o no? T'hi posco una tireta? De veres? Ja està! Eh que sí? Uau! Sí! Ja estic content! Jo flip! De veres? Els teus amics passen de tu. Pentura no podràs tornar mai en el teu planeta. Pets en esparxís i estàs trist per una paladeta en el peu. No, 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 no
És clar que sí, molt bona actitud. Sempre positiu, sempre content. A més, tens una tireta. Ei, i els uns colorats molt bonics. Sí o no? És molt guapa. M'encanta aquesta tireta. Estic super content. Ui! En tens més de tiretes, o no?